Palma, per tant, serà un dels municipis de Mallorca que a partir de demà tindrà un batle socialista. En total, gràcies a diferents pactes, el PSPSOE aconsegueix un total de 14 batlies. Continuarà governant Alfonso Rodríguez a Calvià. Virgilio Moreno a Inca i Alcúdia, la socialista Bàrbara Rabassa, serà la batlessa durant els 3 primers anys de legislatura i deixarà el darrer any en mans de Domingo Bonin, del PI. Jo crec que hem fet tots, tant ells com nosaltres, un exercici de responsabilitat i l'important és posar en marxa les polítiques que hem consensuat i que et vagin bé del ciutadà. Tant ells com nosaltres creuen en aquesta continuïtat i és vera que els dos partits hem hagut de renunciar a qualque cosa, però al final pensam que hem tret un bon acord. I aquest és el repartiment d'ajuntaments on demà estrenaran un batle del Partit Popular. Són en total 11 ajuntaments. Destaquen sobretot les batlies al sud de Mallorca. Una d'elles, una de les darreres que s'ha tancat, és Llucmajor, amb un pacte de centre-dreta entre PP, Ciutadans, ACI i Llibertat per Llucmajor i el suport extern de Vox, que farà batle Eric Jareño durant els pròxims 4 anys. En aquesta zona, Campos, Ses Salines, Santanyí, tindran també un batle popular. El PI, en color blau cel, ara el veurem, tindrà a partir de demà un total de 11 batlies. Càtia Ruarc la tindrà a Andratx durant el pròxim any. Després passarà a Més i els darrers 2 anys al PSPSOE, gràcies també a un acord signat. Més tindrà en total 7 batlies. Una de les més destacades és la batlia de Manacor. I a Manacor s'ha presentat avui de matí el pacte d'esquerres que conformarà l'equip de govern amb Miquel Oliver al capdavant. A diferència de fa 4 anys, aquesta vegada la majoria és absoluta. Més Esquerra amb 6 regidors, el Partit Socialista amb 4 i Unides Podem amb 1, sumen els 11 regidors necessàries. En aquestes setmanes de negociacions han distribuït les àrees de feina en 5 grans blocs, amb 2 regidors per àrea. El mateix model que posaren en marxa ara fa 4 anys. Entre els principals reptes que es plantegen hi ha la potabilització de l'aigua, desenvolupar el pla de mobilitat i sobretot aprovar el pla general. Molt contents, amb moltes ganes i amb molta gent jove, quan ja sabia que havia sortit el dia de les eleccions, precisament amb ganes per fer feina per Manacor i per manacorines. Aquestes setmanes han estat setmanes de feina, de negociació, però ha sortit molt bé perquè tenim un molt bon acord, un acord que estic convençut que serà de gust dels ciutadans i ciutadanes de Manacor.